7 i 8. Xarxa a la dreta, taló i taló. Punta i kick, kick, pas. Swivel, lloc, hook i baixem. Esquerra, dreta, esquerra, dreta i dreta, creuem i taló. Temps, esquerra, creuem, taló. Temps, hook, kick, xarxa creuant, esquerra, hook, kick, rock davant, rock davant, rock darrere, la mitja volta, pas, mitja i puntes, tou estrat, tou estrat, tou estrat, som, hold, i començaria. 5, 6, 7 i 8, xarxa cap a la dreta, taló i taló, punta enrere i kick, kick, pas davant, el swivel, swivel, allò, hook, baixem el lap, esquerra, dreta, esquerra, cap a la dreta, pas, creuem, i taló i un temps, pas, creuem, i taló i ojo, hook, kick, hook, kick, xatxa creuant esquerra, hook, kick, pas, rock, pas, rock, chase, rock davant, rock darrere, i pas, mitja, pas, un temps, puntes, esquerra, i dreta, baixem, esquerra, baixem, a top, temps, a uns, si 12 passes més que s'allarga, per tornar a començar, d'acord? Què serà? Quan em torneu a veure en a mi, d'acord? Anirem acabant, aquí, punta, punta esquerra, punta dreta, punta esquerra, estomp, hi ha un hold, hi ha un temps sobretot, hem acabat l'estomp amb la dreta, per tant tenim el pes a la dreta i aquí hem d'afegir més puntes, però primer farem pas amb l'esquerra, mitja volta, pas amb l'esquerra, mitja volta i tornem a fer el final de les puntes, tou estrat, esquerra, dreta, esquerra i estomp i hold. I tornarem a començar, xatxa a la dreta, pam, pam, punta, punta, punta i estomp, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, amb el hold, i xatxa a la dreta. Yeah.